El següent videorelat ha estat possible gràcies als mecenes de l'Aixeta. Si tu també vols rebre els videorelats abans que ningú i ajudar-me a fer que aquest projecte tiri endavant, entra a richllibres.aixeta.cat i subscriu-te. Un quadre de record. Bé, i aquest quadre que tenim aquí fa molt de temps que el van robar. Per això, aquí tenim una rèplica exacta. Ara, si tireu per aquesta ala del museu, arribareu a veure uns éssers salats que van viure fa molt de temps. Aquest museu era casa seva, no els hem canviat de lloc. Vaja, no vivien al museu, sinó que hem construït el museu al voltant d'aquests éssers mitològics. Alguna pregunta? Que em puc emportar un quadre de record? No, no pots. Però si dius que un se'n van endur un... Sí, però sense el nostre permís. Jo en vull un, papa, digues-li que en vull un. Ho sento, mocós, no tindràs el quadre. Però el meu pare en fa col·lecció, els agafa del museu quan no hi ha ningú. No se l'escolti, sempre diu moltes ximpleries. Això fa vostè? No, miri, un ovni. Ho sento, amb mi no funciona la broma per despistar de l'ovni. Ja ho sabem, que en aquest museu en tenim un. Papa, i ara què ens passarà? Anirem a la presó, fill meu. No, encara millor. Sereu les noves escultures per a aquest museu. Amb una mica de promoció i publicitat, sereu tot un èxit. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Oriol Canal. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de www.aixeta.cat. Relats en versió text a elscontes.cat. Entra a instagram.com/richllibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Copyright 2025. Richllibres.